Ahir es va presentar el Festival Sismògraf de Dansa. Ho vam veure a Olot, però també a Barcelona, atenent el caràcter de mercat estratègic de la dansa a Catalunya que té el certamen. El conseller de Cultura, Santi Vila, va assistir en la presentació a la ciutat comtal, juntament amb la directora, Tena Busquets, i el regidor de Cultura d'Olot, Josep Berga. Allà es va explicar la voluntat del Sismògraf d'unir dansa i benestar en la seva 7a edició. Segons Vila, és important posar al centre de l'atenció ciutadana disciplines com la dansa contemporània i fer-ho des de ciutats del país que diversifiquin l'epicentre cultural predominant de Barcelona. Festivals com aquests ens fan posar al centre de l'interès i al centre de l'atenció ciutadana la dansa contemporània, a més creen un mercat, ajuden a que els professionals, els programadors, puguin conèixer què és el que s'està fent, què realment és interessant de programar i de reprogramar arreu del país, i en aquest sentit jo crec que a més hi ha un tercer interès, i és que es programi a Olot, i que per tant fem d'una de les capitals del país un referent en matèria cultural, en aquest vinculat a la dansa, doncs jo crec que també és molt virtuós. Quan parlem d'un festival estratègic tenim sempre en compte aquesta vessant de mercat que tenen aquests festivals, és a dir, l'objectiu no és només satisfer la gent que venen a veure les actuacions, sinó que també els programadors del país, fins i tot programadors internacionals, contractin aquests espectacles. Sabem que amb la dansa tenim aquesta dificultat afegida, tot i ser una disciplina molt i molt antiga i molt vella, perquè els espectacles de dansa són realment per gaudir-ne, encara es programen poc en els nostres teatres i l'objectiu seria doncs, que la dansa passés a formar part amb normalitat de les programacions de tot el país.